Molt bones, jo soc Oriol Costa, soc director d'Ecoregió. Amb la col·laboració que hem fet amb la Cambra per a aquest Erasmus ens ha permès desenvolupar i incorporar tota l'experiència de l'Agnès que té en l'àmbit de comerç internacional. Ens plantejàvem com a Ecoregió, que és una comunitat econòmica d'inversió en projectes d'alimentació ecològica i ara hem obert altres àmbits de la sostenibilitat i poder tenir un Erasmus que és un acompanyament recíproc. Nosaltres l'ajudem a desenvolupar el seu projecte, és un mentoratge i alhora que ella està treballant amb nosaltres, està aprenent amb nosaltres i està desenvolupant aquest projecte per desenvolupar l'Ecoregió també a la Catalunya Nord i també estem treballant per ampliar-ho a través de projectes europeus. Bonjour, je m'appelle Agnès, je suis auto-entrepreneuse et depuis quelques temps. Mon projet, c'est d'aider les entreprises et les organismes à mieux communiquer en français. C'est-à-dire que j'ai un background de commerce international, j'ai travaillé comme export manager et je veux non seulement donner des cours de français normaux, mais aussi aider les entreprises, les commerciaux à travailler leur argumentaire de vente et depuis l'argumentaire de vente jusqu'à la négociation commerciale. Donc j'étais un petit peu bloquée dans mon projet parce que c'est pas pareil de travailler dans une entreprise en tant que salarié que devenir auto-entrepreneuse. Donc c'est pour cela que j'ai souhaité faire un Erasmus, jeune entrepreneur. És que l'experiència és molt recomanable. Jo animaria a tothom a compartir aquest tipus d'experiències. Realment el programa Erasmus aporta moltes avantatges i sentir-nos això com una universitat, diguéssim, que acull un emprenedor, en aquest cas, que té un pla d'empresa. La collaboration avec Ecoregion me permet de m'ouvrir à une autre façon de travailler, de me débloquer sur certains points. Et le mentoring dont je bénéficie au niveau du marketing me permet de me débloquer, de voir les choses que j'aurais pu faire, que je peux faire, que toute seule je ne voyais pas.